Darrere el projecte Àngels hi ha la Fundació Privada Llegat Roca i Pi. Després també tenim l'Institut Gaudí de la Construcció, hi ha AMIFESA, tenim l'Ateneu de Sant Roc, la Fundació Ateneu de Sant Roc, hi ha BCA, que és Badalona Serveis Assistencials, i l'Ajuntament de Badalona. La Fundació Roca i Pi, davant de la situació de precarietat que tenen moltes vivendes, es va plantejar el fer unes ajudes i llavors va contactar amb AMIFESA. Van contactar també amb l'Institut Gaudí i entre tots tres van començar el projecte d'arranjaments, el projecte Àngels. Ens vam donar compte que l'Ajuntament tenia un altre projecte paral·lel al projecte Àngels que el portava BCA i Ajuntament. I llavors hem dit, coi, per què no unir tots dos projectes i així tenim cobert el 100% de les possibilitats de fer els arranjaments a la gent necessitada. Es va firmar un conveni en el que entràvem aquestes cinc entitats amb el projecte Àngels. De cara a l'usuari, aviam, fem moltíssimes accions, des d'una reforma, vull dir, el canvi d'una banyera per un plat de dutxa, des del canviar una porta, fer-la més gran perquè doncs, hi ha una persona que va amb cadira de rodes i no li és possible el poder entrar, completament gratuït. Sempre les nostres accions són completament gratuïtes. Hi ha projectes semblants en el projecte Àngels, però nosaltres pretenem aprofundir més en la integració de la gent que està aturada, fent unes contratacions rotatives. El que passa que també estem esperant facilitats i ajudes per poder contractar aquesta gent. En aquest sentit, som un projecte bastant pioner amb aquest tema, tant amb el tema dels arranjaments com amb la integració laboral de persones que estan passant-ho realment malament. Llavors ens estem trobant doncs, que hi ha una sèrie de gent que no ha volgut estudiar o que no han trobat el seu cau adient per ells. I llavors aquesta gent està completament despenjada a través del projecte Suma't. Aquesta gent se'ls està donant una sèrie d'estudis i en alguns doncs, bueno, els podem contractar i almenys fan unes pràctiques laborals per poder sortir. No solament intentem donar-los feina, sinó que també una educació perquè vegin el que hi ha. Aquest projecte el que sí que es pretén que a la llarga doncs, expandir-lo cap a, doncs, a ciutats de prop de Badalona i poder anar creixent o exportar-lo a altres llocs. S'està mirant de canviar estatuts per poder doncs, treballar a les ciutats d'aquí del voltant, Santa Coloma, Sant Adrià, Montgat, tots els que hi ha al voltant de Badalona. Clar, no anant-se'n a Tarragona, però sí a les ciutats que hi ha aquí al voltant que també tenen molta necessitat. Ens estem trobant amb molta gent gran que estan cobrant doncs, rentes molt baixes i amb aquestes rentes tan baixes no poden pagar lloguer i menjar. A més, si tenen un ensurt en alguna cosa a casa, els és impossible reparar-ho. Doncs clar, amb 400 euros d'ingressos no poden estirar més aquests cèntims. Igual que les persones que han estat doncs, 3 anys d'atur o 2 anys i se'ls ha acabat tot i tenen doncs, nens petits. Des del projecte Àngels no podem solucionar grans coses, però és un petit gra de sorra que si anem acumulant grans de sorra potser sí que arribarà un moment que solucionarem grans coses per la gent.